nostre cas ens afecta doblement, perquè per la part de la producció de raïm, doncs les vinyes ho pateixen molt, de fet portem 3 anys d'extremada sequera, i per l'altra banda, per la part de lo que són els processos industrials. La sequera i les restriccions ens preocupen i ens ocupen. Hem començat unes iniciatives per reduir el consum i hem començat a implementar doncs, plans de resiliència, perquè necessitem l'aigua per fabricar aliments. Nosaltres estem recuperant fins a un 45% de les aigües que passen per la nostra estació depuradora i aquí a la fira, doncs, a l'Open Innovation Challenge, el que fem és plantejar reptes concrets per buscar solucions específiques, com impulsar els vins a les tuberies en el canvi de producte o també com podem fer servir doncs, menys aigua per esbaldir les línies d'embotellat i també doncs, com utilitzar menys aigua en les netejes de les línies envasades. Volem reduir un 40% amb el repte que tenim amb Acció per la fàbrica de Granollers. Nosaltres el major consum, a banda del que està contingut dintre del propi producte, els brous naturals o la pasta, és l'aigua que consumim per refredar, per escalfar, per netejar. I és aquí on volem atacar, és a dir, en ser més eficients en la neteja, en el refredament, etc. Hem estalviat 1,6 milions de litres d'aigua amb un sistema que alimentem plantes d'osmosi amb l'aigua rebutjada d'una altra. I són aquestes iniciatives que, de mica en mica, ens faran arribar a aquest objectiu. La innovació verda és una eina més que tenim per intentar trobar solucions als problemes. Fa molts anys que estem treballant en buscar doncs, optimització de processos, però doncs, el plantejar un repte en general doncs, a l'ecosistema innovador, doncs, sempre pots tenir opció de tenir solucions que potser no havies pogut conèixer. I aquesta col·laboració amb Acció ens està ajudant a accelerar el contacte amb entitats que estan fora del nostre ecosistema, ja sigui per un tema geogràfic o perquè l'àmbit natural de l'empresa no ens porta a parlar amb entitats que estan potser a Hong Kong o a Israel o potser estan aquí a Catalunya però no tenim contacte. I amb això ens ha ajudat moltíssim.